participació de tothom. I aquest és el quart àmbit, el de la participació. Sabem fer-ho millor és l'eslògan amb el qual Montserrat Cots, cap de llista del PSC de Cardedeu, va iniciar l'acte de presentació de la seva candidatura a l'alcaldia de les pròximes eleccions municipals, un acte que va fer que la sala de les columnes de Cardedeu fos plena. Aquests consells han de ser el punt de trobada. Durant la presentació es va esmentar alguns dels problemes que està vivint actualment Cardedeu. Montserrat Cots, conjuntament amb Ramon Hurtado, Isabel Borràs i Benjamín Tous, van explicar quines mesures prendrien per solucionar alguns d'aquests problemes si guanyessin les pròximes eleccions, com per exemple protegir l'arbrat de Cardedeu, redactar un nou pla local de joventut més realista o impulsar el comerç de Cardedeu. Un cop va acabar l'acte, va tenir lloc un sopar d'inici de presentació al local del PSC i més tard la penjada de cartells al poble.